Rossell es prepara per celebrar este cap de setmana la Fira de Sant Josep, 25a edició, la primera fira de la primavera. Vam entrar -hi el passat dia 20, però suposo jo que a Rossell s'ha volgut esperar uns quants dies per tal de trobar un cap de setmana dient en disponibilitat, després també de la, de la Setmana Santa en si, dels dies forts per celebrar-ho. Avui en parlarem amb l'alcalde de Rossell, el senyor Evaristo Martí, d'esta edició de la Fira, de tot el que es prepara i també de diferents qüestions d'actualitat municipi. Primer, li agraï moltíssim que hagi acceptat l'entrevista i que passi avui per l'estudi. Benvingut. Molt bé, gràcies a vosaltres, com sempre. Moltes gràcies. Anem a començar si us sembla, en esta qüestió de la fira, perquè ho comentàvem, són 25 anys ja, i la veritat que una data important per recordar i per veure també en quina manera s'innova i s'organitza tot plegat. Bé, efectivament celebrem el lo 25è aniversari de la, de la nostra fira de Sant Josep, una fira que com sempre dic és de l'any 1879 remuntem a, a aquella època mm -hmm. però que se va tornar a posar en marxa concretament l'any 1991, en l'època, en l'etapa moderna. eh, ah. l'any passat havíem de celebrar efectivament el 25è aniversari, però per les circumstàncies que ja tothom coneix la van tindre que, que suspendre, i per lo tant aquest any reemprendrem i, i, sí que celebrarem, eh, esperem que, que, que vagi tot bé, i sí que celebrarem este 25è aniversari de la, de la nostra Fira de Sant Josep en l'etapa moderna uh -huh. Ara sí que entrarem en la qüestió de la fira en si en tota l'activitat programada però a mi abans el que m'agradaria ressaltar de manera important és el cartell este cartell magnífic i primaveral que tenim al nostre, al nostre darrere i que a més a més està, podem dir handmade, eh? fet per la gent de, sí. de Rossell i ben sí. treballat La veritat és que sí que vull agrair des d'aquí perquè és, és de casa no? és de uh -huh sempre tenim la col·laboració de dos bons col·laboradors al nostre poble en tot el tema de fotos i això que són Albert Rot i Manolo Andreu i bueno, pues doncs sempre ens ajuden també a, a fer possible estos cartells pues doncs que, bueno, que cada any és un, és diferent i que bueno, pues doncs la veritat és que sí que és primaveral donat que també me conste que la Fira de Rossell és la primera fira de la, de la primavera. Dies 1, 2 i 3 d'abril, encara que el gruix en si serà el dissabte i el diumenge, dies 2 i 3 d'abril, i a mi eh, això m'agradaria ressaltar, doncs bé, una miqueta, ara feta ja està introducció dels anys d'història, doncs bé, en què es caracteritza, en què comptarà esta, esta, nova edició de la Fira? Bé, la Fira és, és pràcticament la Fira de tots els anys. Hem incorporat a poc a poc, doncs, en no temps, el pues, tema de la ramaderia, per exemple, ara fa uns tres anys el tema de l'exposició de, de gossos, l'exhibició de gossos, i, i cada vegada pues, anem introduint alguna cosa per a fer-la més atractiva, per a que la gent ens pues, vinga, mos vinga a visitar, i al mateix temps que visiten la fira, doncs, pues, pues, eh, a, a comprar a les nostres botigues, vinguen als bars, als restaurants del nostre poble i en definitiva a, a veure el pues, nostre, lo nostre poble i el seu entorn. No? També d'alguna manera la, la Fira de Rossell pues, és, és, és fira i al mateix temps hi ha m, diferents coses que la envolten per a, eh, precisament pues, atraure més una mica a tota la gent, és cultura, és turisme, és comerç, és festa i al mateix temps doncs, és economia pel nostre poble. Eh, bueno, aquest any hem arribat a la 25a edició, com, com diem abans, eh, contarem en uns 30 estants interiors, més de 75 parades exteriors, diverses marques de cotxe, Eh, vehicles d'ocasió, maquinària agrícola i atraccions per a, per a xiquets i, i xiquetes. Per tant, una fira pues, que, que s'ha de vindre a veure que a l'agenda del dia 1, 2 i 3 la inaugurarem concretament el dia 2 però la, la gent de les nostres comarques, la gent que ens està veient i escoltant, ha de, fer un, ha de tindre un hueco, un espai per a visitar la nostra, la nostra fira. Val, ho marcarem ben bé, eh? que això ja ho tenim aquí, és este mateix cap de setmana, i segurament ho passarem molt bé. Les parades en el seu conjunt, comentaves, entre 75 exteriors, 35 interiors, què podem trobar? Perquè podem parlar de fira multisectorial, no?, al final. Sí, d'alguna manera sempre diem, primera fira de la primavera, fira multisectorial, per tant, aquestes dos serien les les claus de la de la de la nostra uh -huh. fira, no? Bueno, pues mm, eh les demostracions artesanals als stands eh, interiors, eh a part de tot això també tenim el partit de futbol, la cercavila per part de la xaranga i la nit jove del divendres, el sopar i posterior ball en màgia negra eh, tot això la gent, tot el que són les activitats i els horaris i tot això poden trobar perfectament al Facebook o a la nostra pàgina web hi ha molta difusió de, de tot això no? eh, després, bueno, referent al que són les, les parades eh, hi ha parades di diferents no? productes d'alimentació torrons, eh, pernils, embotir formatges eh, artesanals fruits secs, eh, articles d'artesania eh, força, forja, forja, gusta, plata, calçats, bolsos, complements, bijuteria, feta feta a mà, uh -huh. articles de regal i decoració també. Mm, ceràmica també feta feta a mà, menatge i productes aromàtics artesanals com sabons, veles, etc. No. Tot això diguem a la part, a la part interior i a la part exterior. I, i després a la part interior tenim les associacions locals, diferents associacions locals que volen compartir també esta, esta fira eh, en natros, moda, eh, moda infantil, calçats, llibres, eh, flors naturals, en definitiva pues una, una ampla xemeneies com tots els anys també tenim, eh, productes de xocolata i pastes, eh, ceràmica artística, teles, immobiliària, en definitiva, uh -huh eh, pues una fira multisectorial, una fira completa per a que eh, bueno, pues siga un escaparate per a que la gent la puga vindre, vindre a veure i al mateix temps repetir, com sempre, si això sí que ho faig, pues puga també durant els dies de fira anar gaudint dels menús casolans, eh, als bars i restaurants del, del nostre poble. Ara comentava pastissos, pastisseria, a m'agradaria fer un parèntesis en este, en este apartat perquè la part dolceta rossellana no, també té un pes important no? dins de la Fira de Sant Josep. Sí, bueno, eh, concretament dins la Fira, eh, però eh, sí que eh, ja aprofitant la Fira, el que sí que m'agradaria és que la gent quan vinguin a Rossell pues, també vagin a les nostres panaderies a degustar precisament els pastissets que són típics, la pasta típica, de, de dolça, claro, de, del, nostre, del nostre poble, a les tres panaderies que tenim al, al nostre poble i, i bueno, allí pues, trobaran eh, a, a, part dels pastissers trobaran pues, eh, diferents pastes variades i per això vull dir sí que sempre recalco perquè d'alguna manera pues, caure la, la, la fira, a la fira participen moltes parades de fora del poble però també bueno, doncs, hem, de, hem de posar en valor el que tenim al nostre poble i la gent quan vagi a Arrosell doncs, també és important que vagi als bars, als restaurants i a les botigues i especialment també a les panaderies del nostre poble. Uh -huh. Comentàvem ara la fira, estarà ubicada suposo que als llocs habituals eh? i a més a més en horari també seguint seguint la rutina de, dels anys anteriors. Sí, efectivament, és així. Sí que aquest any voldria destacar també, perquè la, la societat de caçadors està molt implicada uh -huh. en aquestes últimes edicions de la, de la, de la fira, eh, la mostra d'encinestrament de, de gossos de, de caça, de conill, i després també la mostra de caça pràctica, que serà de, de perdiu. Eh, això serà el diumenge, concretament a les 8 i a les 10 del matí, a un paratge que es diu Los Tossals, que està eh, senyalitzat perfectament, i bueno, pues doncs sí que vull agrair també eh, la, la, la participació en esta fira de la, de la, de la Societat de Caçadors de Sant Marc de, de Rossell. Eh, el, referent al tema d'horaris, eh, el dissabte estarà oberta de 12 a, a 2 de la tarda, per la tarda de les 4 a, fins a les 9, uh -huh. i el diumenge pel matí de les 10 a les 2 i de les 4 a les, a les 9 també de la, de la nit. També eh, sí que vull invitar també a tota la gent el eh, Lo dissabte per la nit tenim també l'actuació de l'orquestra la, Màgia Negra que ens acompanya ja durant molts anys en un excel·lent espectacle aquest any posarem a la part de, de fora del mercat una carpa perquè estos anys hi havia mo, molta gent i, i bueno, perquè la gent puga participar millor en el ball tindrem una, una carpa i abans se farà la típica degustació, sempre fan algun plat diferent, de sèpia en mandonguilles i patata. Okay. Per tant, bueno, doncs, eh, la invitació a tota la gent que ens està veient per a que vinguin a, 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 passar en altres dies de, de fira i de festa. Molt bé, valdrà molt la pena, eh? Recordeu, el dia 1, podem dir que el divendres a la tarda és una mica més extraoficial, no?, en algunes activitats, sobretot de cara als més menuts, etc i el cap de setmana el gruix de la fira. Sí, el gruix, efectivament, és el dissabte i el diumenge, però, bueno, el divendres ja tenim activitats uh -huh. per als xiquets, la, la, la participació també de la xaranga, que també vull agrair, igual que a les ames de casa, a totes les associacions que, que, que han fet possible i, i que fan posible esta esta fira, eh, la comissió de la fira i especialment doncs, el treball que porten a terme tots els regidors i regidores del nostre Ajuntament, uh -huh. eh, sí que els vull felicitar des d'aquí perquè fan un excel·lent treball per a que aquesta fira siga possible. Eh, a totes les associacions locals, com deia abans, Societat de Caçadors, l'Associació Musical Filarmònica Rossellana, la Txaranga, eh, el grup de danses, eh, les Ames de Casa, el grup esportiu Rossell, que també participa eh, en, en la fira i especialment pos doncs, als expositors i firaires que ja fa molts anys que ens estan acompanyant en esta fira i sobretot pos doncs, als visitants perquè sense una cosa i sense l'altra la fira doncs, no seria no seria possible. Esteu contents de la resposta que esteu tenint estos últims anys perquè ens costa que passava bastanta gent eh per la fira de Rocell. No, eh, jo mm -hmm. crec que a hore veure... Jo en tota la modestia del món, però crec que ja la, la Fira de Rossell és un referent a les nostres comarques com a fira. La, la prova és que ja portem 25 anys, 25 uh -huh. anys que cada any eh anem un poquet més més avant i, i jo penso que de gent n'hi ve moltíssima, moltíssima, vull dir, no podria quantificar eh, quanta, quanta gent hi ha a Rossell, però, eh, bueno, a part de la gent que ve del mateix poble, que es, viuen fora i que aprofiten esta, este cap de setmana per a, per a vindre a, a Rossell, a part doncs, tota la gent, especialment d'aquí, de, de, les nostres comarques, no? que se desplaça a Rossell, perquè ve gent d'Ullacona, ve gent de Vinaròs, del Canà, de Benicarló, de, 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 de diferents pobles, i la veritat és que això també és d'agrair, perquè d'alguna manera en, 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 tot això, eh, en la participació de la gent, el eh, que fem és posar en valor el territori i aquests pobles pues, d'interior que cada dia pues, anem despoblant-nos més pues, bueno, tinguem un poquet més de, més de vida no? Uh -huh, molt bé, i és que a més a més hi ha ja petits, hi ha el canvi d'hora i arriba lo canvi d'hora els dies que s'allarguen, la primavera pues, bé, més bon ambient, més bon temps després també de les pluixes que vam tindre aquestes últimes setmanes i la veritat que és una cita important ben marcat a tots, recordeu, 1, 2 i 3 d'abril a Rossell està 25a Fira de Sant Josep I de la Primavera. I a banda d'això, eh, Baristo Martí, com a alcalde també aprofitarem per demanar-li sobre l'actualitat a l'Ajuntament, el treball que es va fent en el dia a dia. Bueno, doncs pues, el dia a dia habitual d'un ajuntament, molt de treball, eh, treball entre tots, entre regidors, regidores i funcionaris, i bueno, doncs pues, estem entre tots eh, tirant el poble endavant. No? Eh, vam aprovar el pressupost eh, de, abans de final d'any, 870.000 euros aproximadament, eh, i ara estem a punt ja de demanar els pois, de obres i serveis de la Diputació de Castelló, que han sortit les bases però en la convocatòria en este moment encara no, no ha sortit, però sí que tenim previst demanar, pues, com sempre fem, una obra per a les cases que serà millorar l'entorn, una obra per a Bel, que serà una nova fase del carrer major, arreglar el carrer major tal com estem fent, i a Rossell concretament pues, una nova fase del casc antic a veure si en un parell o tres de plans provincials ja deixem definitivament tot casc antic de, de Rossell en, en l'Adoquí, millorant la xarxa d'aigua potable i tal com estem portant a terme. Seria una actuació concretament al carrer eh, Pegueta i Sant Vicent. Uh -huh. Per lo tant, aquestes serien les eh, coses que tenim m -m més immediates i després també, bé, bueno, pues, dir que la unitat de respir també la tornem a tindre un any més en, en marxa, degut a l'èxit que, que està tenint. El eh, tema també de la brigada que compartim en en la, de la taula del Senyor entre Vallibona i, i, i Rossell, eh, el taller d'empleo relacionat amb les oliveres mil·lenàries, i bueno, pues, també la previsió que tenim de senyalar tot el que és és principalment la part antiga del nostre poble en una nova senyalització tal com han fet en lo tema de senders. Per tant, estes serien les, les xicotetes poc coses d'un poble uh -huh. xicotet, perquè bueno, pues, pues, efectivament és així. No tenim grans obres, però bueno, sobretot serveis de manteniment i de millora del nostre poble pues, per a que estigui en unes bones condicions per a que per quan la gent, per exemple, quan mos ve a veure durant els dies de fira, pues, tinguem un poble bonic, acollidor i que, bueno, pues, eh, està ben en bones condicions. No? Uh -huh. Per tant, dins d'esta legislatura i en diferents pocs ja podria quedar complet, no, la zona del casc antic per exemple, que ens comentava. Sí, si efectivament sí que quedarà, uh -huh. perquè ens queden un parell de, de de zones molt minudes i i bueno, pues, sí que tendríem ganes de que quedés tot, eh, perquè lo que sí que han fet en, en obra és renovar la xarxa d'aigua potable a tot el les vivendes, eh, llevar l'asfaltat eh, que hi ha, que està bastant deteriorat, i substituir-lo per adoquí. Llavors, eh, la part antiga, en la nova il·luminació que farà 6 o 7 anys que també van fer, pues, doncs la veritat és que quede, quede molt bonica uh -huh. i quede pues, doncs, digna per a un poble xicotet com, com és Molt bé. Pues vinga, hem dit això al voltant dels treballs del dia a dia que es va fent des del consistori de Rossell i també incidint en esta fira de nou, en esta fira de Sant Josep. Anem acabant. Moltíssimes gràcies, senyor Baisto Martí, alcalde del municipi, per haver-nos acompanyat. I recordeu tots eh, que tenim cites cap de setmana i que val la pena no perdre seu. Bé, bueno, doncs pues gràcies a vosaltres, com sempre. La veritat és es que vindre a Ràdio Televisió Ullecona és un plaer, com sempre perquè nos ajudeu a fer també comarca i a fer poble, ho dic sempre però és que és la veritat, Vull dir, és la emissora, la ràdio de referència de Capçalera i la que nos ajuda també precisament a que a que a, a potenciar pues, lo, lo, les fires i al mateix temps a a mantenir els lo, nostres pobles. Per tant, okay. moltes gràcies a vosaltres i a esteu presupost invitats, tota la família de Ràdio Televisió Ull de Conal, que aprecio molt i bueno, pues, a tota la gent que ens està veient i escoltant pues, també que, que bueno, pues, un huequet per a vindre a la, a, la, a, la nostra fira, a la nostra fira i a la nostra festa de, de Rossell Doncs uh -huh. pues vinga, allí serem i senyor Barista Martí, moltíssimes gràcies per haver passat per l'estudi i fins a la pròxima Molt bé, moltes gràcies